L'Ester Quintana, veïna del districte de Sant Martí des de fa 42 anys, ha dedicat els darrers anys de la seva vida a compaginar la seva professió en el sector de l'hostaleria amb les seves inquietuds culturals. I des dels seus espais de treball aquí al barri, les cafeteries del Centre Cívic de Sant Martí i del Centre Cívic Sandaro, ha ofert cultura popular a la ciutadania, una cultura lliure i gratuïta perquè tothom pogués gaudir-ne. Aquesta és la raó per la qual l'Ester és també una dona coneguda al nostre barri, Sant Martí, on sempre ha format part de la xarxa cultural. El 14 de novembre de l'any passat, ara ja fa 7 mesos, més de 7 mesos, la seva vida va fer un gir inesperat, brutal, produït per una agressió en tota regla. Una agressió de la qual no coneixem l'autor, però sí la seva professió. Aquella nit, quan l'Ester, així com molta altra gent, marxava cap a casa pacíficament, després de participar en una manifestació legal convocada per organitzacions sindicals legals, amb motiu d'una vaga general legal, els Mossos d'Esquadra van fer càrregues indiscriminades i legals. Sense cap motiu aparent, sense saber encara avui el perquè d'aquestes accions. Aquella nit, una bala de goma va impactar la cara de l'Ester, produint-li una greu lesió que li provocà la pèrdua d'un ull i la trencadissa de diversos ossos, tant de l'òrbita ocular com del pòmul i la mandíbula. No és la primera víctima de les bales de goma. Els darrers anys són moltes les persones que s'han trobat en la mateixa situació a casa nostra. Carles Guillot, Nicola Tano, Òscar Alpuente, Àngelo Cilia, Gerard Molins, Jordi Naval, Carl López, un etcètera, un llarg etcètera, però podria haver dit el meu nom entre aquests noms que he dit, com també podria haver dit qualsevol dels vostres noms, inclús podria haver dit els dels vostres amics, les vostres amigues, podria haver dit els dels vostres parelles, dels vostres familiars, cosins, oncles, germans, germanes, pares, inclús fills i filles. Les bales de goma no discriminen, no discriminen ni per edat, ni per sexe, ni per afiliació política, ni per classe social. Les bales de goma ens poden afectar a tots. I totes. Les bales de goma són una arma perillosa, mortal, com es va demostrar ara farà una mica més d'un any als carrers de Bilbao, on Íñigo Cavacas va perdre la seva vida després que li va impactar una bola de goma al cap. Una bala de goma al cap. I des d'aquí vull fer uns segons de silenci per recordar la seva memòria. Les amigues i amics de l'Ester, els seus familiars, les veïnes, les companyes, els col·legues, les entitats, les associacions, aquí, convençuts de la immoralitat de l'ús de les bales de goma en una societat democràtica on la pena de mort està abolida, però una bala de goma et pot matar? I sent conscients que hi ha a l'abast dels governants altres mitjans de dissuasió menys letals, menys violents,
menys aleatoris. Ens posicionem a favor d'aquesta moció per tal d'aconseguir la prohibició de les bales de goma. Al mateix temps, encara que no es tracti en aquest ple, també volem deixar constància que ens posicionem a favor d'acabar amb la impunitat policial i política. Una impunitat cada cop més establerta, la qual cada vegada provoca més un ús cada vegada més desmesurat de la violència institucional, que no passa institucional no deixa de ser violència. Una societat en la qual els seus ciutadans tinguin por a manifestar-se no pot ser mai una societat lliure. Prou bales de goma, prou impunitat. Ojo en tu ojo, moltes gràcies per escoltar.